La pilota per Ferron, l'assistència és molt bona, Santi! Gol, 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 Santi! Golàs, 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 golàs de Santi Rodríguez per fer el seu segon de la temporada. Empatem el partit, Rapitenca 1, Figueres 1. Compte ara la pilota de Gerard Redondo a la dreta, hi va Dani Mesas, la centrada és boníssima, el remat, gol, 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 gol. A l'últim minut apareix el bo d'Ali Güell amb un remat impecable amb el cap, batent el porter de la Rapitenca. Espectacle a la Devesa, senyores i senyors. Fixin-se com arqueja el cos el bo d'Ali Güell per fer el seu tercer gol de la temporada. Increïble la Unió. Unió Esportiva Rapitenca 2, Unió Esportiva Figueres 2. Salvem un punt vital, importantíssim, per seguir lluitant per la permanència a la Lliga Elite un any més. Increïble la unió de l'equip, hem d'estar més forts que mai, hem de seguir units perquè la unió fa la força. Tots junts i units som Unió. Endavant les atxes i a pel següent encontre ens salvarem. Som-hi!